Bueno, doncs benvingudes i benvinguts. Avui, després de la parada estiuenca, reiniciem el cicle de xerrades de ciència del Parc Natural del Pirineu. Aquest és el segon cicle que fem. Vam començar l'any passat com una iniciativa pionera amb l'objectiu d'acostar la ciència i tota la recerca que s'està fent al territori del parc de cara a tothom, a tothom que estigui interessat. I vam idear aquest format, a vegades els fem telemàtiques, a vegades fem presencials, segons el cas, i creiem que a nivell telemàtic ens permet arribar a tot arreu del món, tothom que hi pugui estar interessat, i també pel fet de gravar-la la podem penjar llavors al canal YouTube del parc i poder-la consultar quan s'escaigui. I bé, res més, us passo a l'Oriol, que ha tornat de fa poc, d'aquí Terres Pallareses, i es presentarà la ponent d'avui. Moltes gràcies. Merci, Marc. Doncs bé, avui tenim l'Agnès Lladós, que ens fa molta il·lusió que ens parlarà de la importància dels sòls, que sovint passen desapercebuts i la seva importància és clau, i per tant tenim moltes ganes de saber-ne més. Ella és enginyera agronòmica i treballa al Centre de Suport Territorial de Tremp, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, i a més també és membre de la Comissió Científica del Parc, que és aquest òrgan assessor en matèria de recerca, així que té moltes coses a explicar i moltes ganes d'escoltar-la. Endavant, Agnès, com vulguis. Doncs, hola a tots, bona tarda. Com ha explicat l'Oriol, treballa en sòls. De fet, em vaig estudiar agrònoms i em vaig especialitzar en sòls, però treballava en altres coses de recerca i ara fa 8 anys o així que des d'aquí Tremp, des de la seu de Tremp, treballem sobretot en la divulgació de sòls. Des del Montjuïc, des de la seu principal del cartogràfic, la unitat de sòls fa el que són la mapa de sòls i tot això que us explicarem i nosaltres treballem en la divulgació. I res, us comparteixo la presentació, que serà més interessant que veure'm a mi. Si hi ha algú que tingui alguna pregunta en algun moment, crec que hi ha el xat. Jo amb la presentació tal com la tinc ara no ho veig, però l'Oriol m'ho pots anar dient. A veure, us explicaré una mica que el món s'acaba, però que tenim una solució. I què és el que podem fer i el que estem fent per protegir aquest recurs tan valuós que tenim. I que alhora és molt desconegut perquè no el veiem. La fauna, la flora es veu, la podem observar, però els sòls estan a sota terra i llavors ens costa molt copsar la seva diversitat. La situació d'emergència climàtica actual, no cal que us expliqui gran cosa, no? La biodiversitat està perdent. Hi ha dades que diuen que s'ha perdut el 25% a tota Catalunya. L'estiu, en tema de clima, l'estiu s'està allargant 9 dies de mitjana per dècada. Això són algunes dades, però ja ho veiem. El nivell del mar també està pujant. Depenent de si aconseguim reduir les emissions de gasos, les previsions són de pujada de més, però podem arribar a 1 metre de pujada del mar al 2100. I el carboni, no? Estem funcionant de tal manera que estem emetent gasos d'efecte hivernacle constantment i ara ja s'ha vist que no només s'ha d'aturar, perquè aturant-ho el canvi climàtic continua, sinó que hem d'intentar revertir la situació. Això que sembla quasi impossible, doncs sembla que potser podem trobar una solució i està bastant acceptat que una de les principals solucions serà el sol, amb la qual cosa estarem tots molt contents, sobretot els teus amics, no, Oriol? I tant. I sembla ser que el sol, aquest recurs que no veiem, poden ser una clau, no? I per què? Tots sabem que és la font de l'alimentació. El 95% dels aliments que consumim i les fibres que utilitzem provenen del sol. Això és fàcil d'entendre. El filtre d'aigua, el sol serveix per filtrar d'aigua i, per exemple, nosaltres allà
al CIS fem un experiment per ensenyar-los als nens, no? Aquí a la dreta tindríem sorra i a l'esquerra un sòl amb molta matèria orgànica. Si tires sulfat de coure, doncs veus com amb la sorra l'aigua amb els seus contaminants o fertilitzants se'n perden cap al freàtic, en canvi el sòl aconsegueix retenir tots els nutrients que després necessiten les plantes. Per això serveix tant per alimentar les plantes com perquè tinguem aigua neta als freàtics. I la retenció del carboni, no? Aquesta necessitat que tenim, ja que produïm tant carboni, aquesta necessitat que tenim de retenir. Després dels oceans, la segona font de retenció de carboni són els sòls, no són els arbres també retenen, però bàsicament són els sòls. I quanta més matèria orgànica i més descomposta estigui aquesta matèria orgànica, més el carboni que fixa es reté més al sòl, no és volàtil, diguéssim. I si això perdura en els temps i els temps, arribes a produir combustibles fòssils, que després tornen a anar cap a l'extracció. És a dir, que aquest cicle, que és el que estem generant ara a alta velocitat i emetem molt carboni, si el aconseguim aturar aquí, és quan aconseguirem retenir el carboni al sòl. Aquest seria un mapa dels últims que s'han fet, no recordo quin any es va fer, sobre el carboni orgànic del sòl. Llavors, depenent del tipus de sòls, la profunditat i la quantitat de matèria orgànica, es fan estimacions de l'estoc de carboni del sòl. Si veieu, a Espanya no seria molt ric en carboni, però justament la nostra zona, els Pirineus, sí que hi ha molta retenció. No serà per la profunditat dels sòls, com podeu observar quan aneu de passeig per aquí al parc, perquè són sòls normalment poc profunds, però sí que tenen altres concentracions de matèria orgànica. Una altra de les funcions és l'hàbitat d'organismes, l'augment de biodiversitat. Hi ha més éssers vius en una cullerada de sòls que persones que habiten al planeta. I, de fet, de tots els bitxos que viuen al sòl, de tots els éssers, organismes, només es coneix un 10% d'aquests. Jo crec que és l'ecosistema terrestre menys conegut i menys estudiat. I ara, a mesura que es veu aquesta necessitat i l'ús d'aquestes bactèries i aquests fongs, que són els que produeixen tots els processos químics que fan que la matèria orgànica es descomposi i que puguem retenir el carboni i que tinguem els nutrients per les plantes, doncs jo crec que cada cop es anirà estudiant més aquest ecosistema. Els beneficis de la biodiversitat del sòl, de fet, estan molt relacionats amb les funcions. De fet, com més biodiversitat hi ha en el sòl, els sòls són més saludables, poden fer més aquesta funció de retenir nutrients i alliberar-los adequadament per les plantes, retenir el carboni, la purificació de l'aigua són un dels principals actors, diguéssim. La salut humana, en el sentit de que molts dels fàrmacs que utilitzem són a partir d'aquests organismes que hi ha en el sòl i el creixement de les plantes. Potser tot això que us estic explicant ja ho sabeu, però bueno, està bé a vegades recordar-ho, la importància. De totes aquestes funcions que són les més conegudes, hi ha altres que a vegades no coneixem tant, com és la regulació d'inundacions. En un paisatge on hi ha sol, on hi ha plantes i vegetació, doncs el risc de tenir inundacions o que hi hagi riuades així quan hi ha pluges més fortes, doncs és molt menor. Si tu tens un paisatge on tens tots els sòls molt llaurats i que no hi ha plantes que retinguin el sol, és quan comences a veure pèrdues de sòl i de material i de sediments cap als rius. L'altre és la producció de productes farmacèutics i recursos genètics, que us he comentat. L'herència cultural, en aquest material tubet, és on es pot mantenir aquestes troballes que trobem de tant en tant. I les altres, jo crec que més o menys el coneixem.
Quines són les causes de la degradació dels sòls? Moltes són molt conegudes, no? La desforestació, un sòl on hi ha hagut uns arbres, uns sistemes radiculars que han mantingut aquell sòl, de sobte ho desforestes, doncs tot aquell sòl es perd, es va erosionant. El creixement demogràfic i l'expansió urbana estan una mica relacionats. L'expansió urbana hem d'anar en compte amb els plans urbanístics, com segellem els sòls. És a dir, que si tu has de fer tens un poblet i has de fer un nou supermercat amb un superpàrquing, doncs no vagis a sòls molt fèrtils, vés a buscar llocs on hi hagi poc sòl, que hi hagi més roca, per fer segons quin tipus de planificació urbanística. És molt important que els sòls de qualitat es puguin mantenir per la producció d'aliment. Després hi ha tot el tema de contaminació i abocament de residus, que cada cop això ho tenim més controlat, però bueno, és important tenir-ho en compte. I s'ha de tenir en compte també les pràctiques no sostenibles de maneig agrícoles. Tot això és el que dèiem, la pressió del creixement de la demografia, doncs estem fent-li una pressió al planeta que li costa de sobreportar, no? Llavors, tot això, si ens traspassem a la zona del parc natural, no? Nosaltres que vivim més a muntanya, ostres, tot això no ens afecta. Sí que ens afecta en això, en els plans urbanístics dels poblets, no? Cap a on ens expandim. La contaminació i abocaments de residus ens afecta del mateix tipus. A vegades la gent es pensa, bueno, com aquí és un parc, no es nota si tiro això, no? O es degrada de seguida. No, hi ha coses que triguen molts anys a degradar-se. El canvi d'usos del sòl, això sí que també és un tema, per exemple, els solars fotovoltaics, sí que és una energia neta i sostenible i s'ha de lluitar per cada cop imposar-la més, però s'ha d'anar en compte on es fa, perquè a vegades s'utilitzen espais i camps que són plenament fèrtils, no? Que ens donen de menjar i que ara estan ocupats per aquest tipus d'instal·lacions que podrien estar en polígons industrials, per exemple, no? Amb una bona gestió de les energies, doncs potser milloraria. Les pràctiques no sostenibles de maneig del sòl sí que ens afecten. A vegades, jo què sé, ara fa poc al Pla de Lleida vam anar a veure uns camps que estaven anteriorment tots aterrassats. Llavors s'ha vengut a una empresa gran i què hem fet? Entre totes les terrasses, llavors són sòls en pendents i per poder mecanitzar els cultius. Què fa? Doncs que a més són camps que normalment estan molt explotats, quan aquests camps ja comencen a produir poc i els abandonin, doncs tot aquell sòl que retenien aquelles terrasses des de fa molts anys pot ser que es vagi perdent per l'erosió. L'erosió natural, això no és una foto del parc natural, és una foto de casa meu, d'allà a Talarn. Hi ha sòls que són molt sensibles a l'erosió, altres que són més resilients, no? Però hi ha sòls que a la mínima que desapareixi la vegetació, doncs tens el risc d'anar perdent tot aquest sòl. I aquest sí que és del parc natural. Per exemple, això són unes roderes del ramader. I és un sòl molt antic que s'ha mantingut aquí durant molts anys, però clar, ha pesat amb el 4x4 i ha fet unes roderes tan bèsties que aquest sòl ja cada cop li costarà més refer-se. I això seria equiparable. També entenc que en els parcs naturals el que intenteu és fer senders i guies i que tothom vagi pel mateix camí perquè no es facin infinitat de camins i es vagi perdent també tot aquest sòl d'alta muntanya. Llavors, ara que hem vist això, tot el que va malament, intentem trobar solucions, no? Les solucions no són tan difícils. N'hi ha de molt bàsiques, que és reduir l'ús de la llaurada, perquè cada cop, un cop llaures, poses a l'exterior i estàs trencant tota l'estructura del sòl que ha trigat molt temps a fer-se, que és el que reté això, tots els minerals i tota l'estructura del sòl.
incrementar la matèria orgànica és bàsic. Aquest logo a mi m'agrada. Sembla que la degradació, la descomposició tingui de ser una cosa negativa, però en el cas del carboni, la matèria orgànica, del material vegetal, aquesta descomposició i la degradació fa que hi hagi més vida, fa que hi hagi més microorganismes treballant i que tot funcioni molt millor. La investigació científica és molt important, anar coneixent els sòls que tenim per veure com s'han de gestionar i què podem fer per protegir-los. Augmentar i conservar, augmentar és difícil, però conservar com a mínim la biodiversitat del sòl, evitar la contaminació, augmentar l'ús de cobertes vegetals. És molt més sostenible mantenir les cobertes vegetals, que fa que el sòl no s'assequi tant i que, de fet, que tot l'ecosistema del sòl funcioni millor. De fet, si vas combinant en diferents espècies, a vegades fins i tot les plagues no t'afecten tant. Si tens un monocultiu, doncs totes les plagues t'aniran cap al teu cultiu, has d'utilitzar més herbicides, insecticides, jo què sé. Un ús sostenible de totes les explotacions agrícoles, diguem, i després una divulgació, perquè no tothom treballa al camp i no tothom coneix aquest medi, sobretot acostar-ho a l'educació, als estudiants, perquè a vegades aquest tipus de... les ciències de la terra en general s'han d'anar introduint des de petit per poder anar, així com tot el tema de gestió de residus, també s'ha d'anar conscienciant. Jo crec que el coneixement de l'ecosistema en el que vivim és important, perquè també farà que un cop vagin al camp o treballin, ho tindran més present. Això és a nivell de gestió de cadascú, però hi ha accions globals. Vull dir que tant la Unió Europea com la ONU, per exemple, han vist que el sòl és estratègic per aturar el canvi climàtic. I, per exemple, la Unió Europea ara està aprovant l'estratègia del sòl pel 2030. La Unió Europea sí que els agrada molt és inventar-se termes nous i ara està de moda dir els sols sans, els healthy soils. I llavors, ara el que es treballa amb tota la legislació que s'està fent és intentar conservar la salut dels sòls. Què és un sòl sa? Un sòl sa és un sòl en el qual s'hi poden tenir els processos químics, físics i biològics, precisament aquests processos que són els que permeten que es desenvolupin totes aquestes funcions que us he explicat. Llavors, els objectius concrets d'aquesta estratègia és que els ecosistemes siguin sans i siguin més resilients a tota aquesta pressió que tenen, que no hi hagi reducció de superfície del sòl, que això ho trobo molt complicat de cara al 2030, que no es redueixi la superfície del sòl, perquè si estem parlant que la demografia puja i que cada cop volem cases de segona residència i volem supermercats més grossos. No sé com ho faran. Deien que l'opció és reutilitzar sòls que ja estaven sellats per altres construccions, que s'alliberin i se recuperin, perquè si no, jo no ho entenc com ho faran. Però ells que en saben més i que legislen, suposo que han vist que és viable. Però sí que és molt important. Com a mínim que els legisladors, tant a nivell europeu com cada cop més locals, també ho sàpiguen, que no es pot disminuir la superfície útil de sòl. I després establir unes eines de maneig per gestionar els sòls d'una manera més sostenible. Des de la revolució agrària, que no recordo quin any és, es va començar a invertir amb els fertilitzants i amb un ús molt intensiu dels sòls que et produeix uns resultats a curt termini, però s'ha vist que això el que fa és esgotar els sòls i que cada cop siguin menys sans, menys útils per totes aquestes funcions que hem dit. Llavors, s'ha d'anar cap a altres sistemes de gestió, s'ha de canviar. De la manera que funcionem, com hem dit, el món s'acaba, llavors hem de canviar simplement la manera de funcionar.
La ONU, que ha treballat ha definit els objectius de desenvolupament sostenible, que ara estan tan de moda, que segur que heu vist a tot arreu, doncs realment les funcions que hem comentat del sòl proveeix la majoria d'aquests objectius. Perquè, bàsicament, la fam i la pobresa i el benestar, tot això, amb sòls sans, tot això anirà cap a millor. Hi ha altres accions no tan formals que és, per exemple, tant la FAO com s'han creat unes aliances. Hi ha una aliança global de sòls que treballa per la divulgació i la protecció dels sòls. I són aliances formades per gent i per entitats que treballen en aquest àmbit i que es troben i discuteixen per trobar aquestes solucions. Tot això que hem dit que volem aconseguir, com ho aconseguim? Definim unes estratègies, un pla de treball, fins a un calendari. Llavors hi ha l'aliança global. D'aquestes n'hi ha altres més petites, que en el nostre cas ens afecta l'europea. I dins de l'europea hi ha una sèrie d'aliances regionals de zones que comparteixen una mateixa diversitat de sòls, una mateixa tipus de sòls. I en el nostre cas hem creat des de fa un parell d'anys l'Aliança dels Sòls del Pirineu. Hi ha entitats espanyoles, franceses i andorranes i ens reunim un parell de cops l'any, discutim, hem fet 3 grups de treball actualment. Un és sobre dades i informació del sòl, l'altre és sobre degradació de sòls i l'última és sobre divulgació de sòls. Llavors, tothom que vulgui participar, són aliances totalment lliures, pots estar participant com a persona individual, no has de pagar res, simplement el que volem és la participació, les vostres hores i el vostre coneixement per tots junts trobar maneres de protegir el sòl i fer activitats. Vull dir que, i qui vulgui saber més d'això de l'Aspir es pot posar en contacte amb mi i li explico i esteu convidadíssims a participar. Aquestes entitats donen suport al Dia Mundial del Sol, que és el 5 de desembre, que es fan activitats per tot el món el mateix dia per divulgar el sol. Llavors hi ha un mapa de tot el món, si et vas allà a la FAO, i veus totes les activitats que es fan. Hi ha activitats per nens i per tot tipus. I després, la Unió Europea, des de la vessant de la recerca, també ha creat el Soil for Europe i volen crear 11 Living Labs, que li diuen, i les houses. El que venen a dir és que volen dades del sòl i volen Living Labs serien com proves pilot de mesures del sòl per poder aconseguir definir les noves eines aquestes de maneig, els nous sistemes de maneig del sòl, per poder aconseguir aquests objectius que ens hem posat tan difícils d'assolir pel 2030. S'hi ha de treballar i fort, i ens hem de posar tots una mica en coordinació. Hi ha una altra iniciativa, que és l'agricultura regenerativa, no sé si ho heu sentit, que està agafant molta força. I us convido tots a mirar la pel·lícula aquesta, el Kiss the Ground, que és molt, molt xula, que està al Netflix. Aquí us havia posat un vídeo, però és que, si no, jo crec que parlaré massa. Us explico una mica de què va l'agricultura regenerativa, perdó. De fet, els conceptes són clars. És canviar el que dèiem, el context, és canviar la manera de pensar sobre l'agricultura. L'agricultura ha de fer un canvi de la manera que funcionem. Ja hem vist que estem esgotant aquest recurs que tenim. Llavors, els 5 principis bàsics és reduir l'arada, minimitzar. El sol ja fa la seva funció, si el deixes tranquil, no cal tanta arada i tanta actuació. El sol ha d'estar el més neutre possible perquè funcioni correctament.
s'ha de maximitzar la biodiversitat. Hem anat cap a cultius monocultius, que el que augmenten són les plagues i els problemes fitosanitaris. Llavors, com més maximitzes, com més rotació de conreus fas, la producció també augmenta. Vull dir que no... Són resultats ja a mig termini, no has d'esperar tant temps. De seguida veus un augment de productivitat. Tenir el sòl cobert, vull dir que si no hi tens... Sobretot no eliminar la coberta vegetal natural, sinó mantenir-la o triar-la, intentar trobar espècies que permeten que el teu cultiu creixi millor, compartir cultius, diguéssim. Hi ha alguns que es combinen superbé, que fan que tant un com l'altre, uns tenen micorrizes i ajuden a créixer més els altres. Tot això està estudiat, diguéssim. Mantenir el sistema radicular viu, les arrels són les que mantenen el sòl, les que fan que no s'erosioni. Llavors ens interessa que el sistema radicular sigui viu i cada cop, si cada cop el vas tallant i comences de nou, aquest sistema radicular és molt superficial. En canvi, si tens tu cultius perennes, que no són anuals, aquest sistema radicular pot anar a més profunditat i aquell sòl es manté amb més estructura. Tens menys problemes de qualsevol cosa. I finalment, integrar la ramaderia. El sistema actual de fer ramaderia intensiva per una banda i l'agricultura, els cultius intensius per una altra, no funciona. En canvi, si ho integres, tanques tot el cicle. Vull dir, tot el que són els excrements dels animals que et donen problemes, en canvi, si ho tens integrat en el teu cultiu, al revés, és salut. Vull dir que la teoria de l'agricultura regenerativa no és màgia, és que sembla ser que sigui com molt lògica, no? I com és que no ho estàvem utilitzant? Bé, ens hem deixat portar per aquest afany de maximitzar el nostre temps i les nostres inversions. Hi ha llibres que ho expliquen molt bé. Per exemple, aquest de Francesc Font, de Relats a la Terra, i aquest, també del mateix autor, que ho explica molt millor que jo. I ja us dic, la pel·lícula aquella, jo de vosaltres la miraria, que és molt interessant, i no és massa llarga. També hi ha una versió per nens, que em sembla que l'has de demanar, però jo que ja no l'he vist, em van dir que està molt bé. Aquí ja us vull començar a explicar el que fem nosaltres des de l'Institut Cartogràfic i Geològic en quant a divulgació de sòl, sobretot. Des del cartogràfic i geològic treballem sobretot amb els mapes de sòls, les bases de dades de sòls. Nosaltres, des del Centre de Suport Territorial, treballem més amb la divulgació. El mapa actualment tenim el mapa 250.000, tant amb les dues versions, amb la Soil Taxonomy com la World Reference Base. I també tenim alguns mapes, 25.000 i 50.000, però alguns. Sobretot el Pla de Lleida, que les zones agrícoles, però clar, just les nostres zones no tenim altres escales. I per fer estudis, per exemple, de viabilitat agronòmica, per definir, per exemple, els camps aquests solars fotovoltaics, que necessiten saber quins són els sòls poc aprofitables agrícolament, doncs necessites escales més petites. Has de fer estudis de sòls més de detall per poder definir-ho. Després tenim la base de dades de sòls de tota Catalunya. Vull dir, si aneu aquí a la pàgina web de l'ICGC, trobareu moltes dades de sòls. Llavors podreu veure, ja han classificat un cert tipus de sòls i podreu aconseguir tota la informació. Nosaltres des de fa 7 anys o 8 que ja vam començar a instal·lar la xarxa de mesura de paràmetres físics del sòl. Són una sèrie d'estacions que el que mesuren són temperatura i humitat a diferents profunditats del sòl. A 20, 50 i 100 centímetres. Estan aquí soterrades. L'estació sí que té un pluviòmetre i mesurem la temperatura i la humitat ambiental. Però nosaltres el que realment mesurem és el que no es veu, que és la temperatura i la humitat del sòl
a diferents profunditats. Això què ens permet? Ens permet definir els règims climàtics del sòl, que és una de les dades importants per nosaltres, no? Pels edafòlegs, per poder definir quin tipus de sòls estem treballant, sobretot si vols comparar a nivell internacional per saber quins tipus de sòls hi ha. I en la mesura que tinguem dades durant més de 10 anys, començarem a mirar si ja podem treure alguna conclusió sobre el canvi climàtic al sòl. No només ambientals, que només és el que normalment és el que s'està treballant, sinó que veure els sòls com estan canviant. Ja us farem saber quan tinguem resultats. I després estem treballant amb la col·lecció de monòlits. Què passa? Que, com us he dit, els sòls no es veuen. Llavors, per anar a veure i poder que t'expliquin la diversitat del sòl i quines funcions tenen i per què aquí tinc un color i aquí un altre i per què aquí l'estructura és més dura, has d'anar a diferents paratges, has de fer un forat i a vegades el clima no t'ajuda i les distàncies, llavors pots veure pocs sòls en poc temps. I vam veure que una eina de divulgació dels sòls molt útil podien ser els monòlits. Els monòlits són una eina que se'ls van inventar els russos fa 100 anys. Van fer els primers monòlits i n'hi ha alguns que encara es mantenen, amb la qual cosa es confirma que és un sistema que permet mantenir els sòls per la seva observació. I es tracta d'agafar una columna de sòl i tractar-la al laboratori amb un material adhesiu perquè els poros que estan plens d'aire i d'aigua substituir aquest aire i aquesta aigua per un material adhesiu i així d'aquesta manera mantens el que és l'estructura física del sòl. I això ens permet tenir una col·lecció de monòlits. I aquí, aquest vídeo sí que us l'ensenyaré perquè ho explica molt millor que jo. I espero que ho sentiu bé. No sé si hauria d'haver so, Agnès, però en tot cas no el sentim. Agnès, tens manera de posar l'àudio? Manera de què? No sentim el so del vídeo. Exacte. No sé què em deies, Oriol. No, que no sentíem l'àudio. Ah, no? Veiem les imatges, però l'àudio no. No fotis. Ah, bueno, doncs ho explicava molt bé, Bueno, Espera. Uai, doncs em sap molt greu. Això no ho hem provat abans. Bueno, doncs... Bueno, a la pàgina web està el vídeo. Aquest i un altre més llarg. Molt bé. Doncs ja sabem on recuperar-ho.
Sap greu. Ai, ai. Ara es torna a ficar, un moment. Ara. Finalment col·laborem amb altres universitats i altres departaments de recerca per fer projectes. Per exemple, aquí és una col·laboració amb la nostra unitat de teledetecció, utilitzant les dades que tenim de la xarxa aquesta de mesura d'humitat dels sòls, perquè mitjançant imatges satèl·lit, aquí es van fer unes primeres proves amb els sensors que tenim amb els avions, amb aerotransportats, per poder determinar la humitat dels sòls a nivell més tot el territori, a veure si es podia determinar mitjançant la detecció. Estem en ello. Els primers resultats van ser bons, però clar, cal afinar una mica el sistema. I després amb la Universitat de Lleida, que fem diverses col·laboracions. Finalment us explico els sols que ja m'estic passant d'hora. Els sols del parc. Dels monòlits, tenim monòlits, de fet és només de la muntanya, no? Del Pirineu. D'aquí la zona, aquí hem fet un fotomuntatge una mica cutre perquè veieu més o menys on els tenim. Aquí al parc tenim aquest de Rubió. Tenim un molt a prop que és a Sort, un sol del costat del riu, de la llera del riu, de la Terrassa. Aquí tenim els dos de la Vall de Vallasca. Aquí tenim a Estaís un sol del col·luvial. Al Parc Nacional també ens van deixar extreure una mostra de sol sobre granit. Aquest seria la Torbera, que us ensenyaré. Aquest seria la Vall de Ruda, que tenim un potsol, que són sols que normalment trobes al nord d'Europa. I aquí hi ha el Pla de Beret, que vam extreure unes mostres on neix la Noguera Pallaresa, i aquí l'any passat vam treure una canejant, amb un sol superàcid que hi ha allà dalt. Bueno, a dalt de muntanya els sols normalment són bastant àcids, però aquest era com dades més altes. Un dels sols més importants que tenim al parc i que s'han de protegir perquè són molt delicats són les molleres. Això us ho explicarà segur molt millor l'Albert Pèlax, que jo crec que són llocs molt humits, on el sòl es troba inundat la major part del temps i que hi ha molta matèria orgànica. Són superimportants tant pel cicle de l'aigua com per la biodiversitat i el cicle de carboni, perquè tenen una gran capacitat de fixar el carbonat, tenen molta matèria orgànica. Clar, li diem mistosol, són sols que és més matèria orgànica que mineral. Les molleres sanes fan totes aquestes funcions, no? Però clar, si es comencen a degradar, doncs comencem a alliberar carboni i comencem a fer pèrdua de biodiversitat i pèrdua de capacitat de filtració i s'han de protegir. Aquí, clar, les torberes formen el 3% de la superfície del planeta, no és gaire, però acumulen la meitat del carboni emmagatzemat dels sols, vull dir, perquè és una idea de la capacitat de retenció de carboni que tenen. Clar, si us fixeu aquí ni estan contemplades, no? La nostra zona són totes al nord d'Amèrica i al nord d'Europa i d'Àsia. Aquesta seria la mostra que tenim nosaltres de Torbera, que vam agafar aquí a València d'Àneu. Llavors, amb la col·laboració del GRAM, no? Del grup de la Universitat Autònoma de l'Albert Pèlax, vam poder fer datacions i poder veure una mica la història climàtica d'aquesta Torbera. No? Vaig passar, perquè ja m'he passat a l'hora. Aquest seria el monòlit que vam extreure de Rubió. El que anàvem a buscar era un prat d'alta muntanya, que són els sols profunds d'alta muntanya on estan els prats, perquè els sols de muntanya, com deia un company meu, el 90% tenen menys de 5 centímetres de gruix, però als prats és on trobem els sols profunds. I aquí en el de Rubió la característica era aquests colors grisos de la manca d'oxigen, perquè estan normalment plens coberts d'aigua. Tenen el freàtic molt alt.
I llavors aquest seria el perfil un cop extret, aquí el tractament que vam fer i un cop el monòlit extret. A la pàgina web de l'ICGC ara ja es poden veure tots els monòlits que tenim, tots no, fins al 28 crec, i ara en tenim 36. Els últims encara no els hem penjat, però bueno, es poden observar amb fotos d'alta qualitat els monòlits, us expliquem una mica els diferents horitzons i breument les característiques i també et pots descarregar una fitxa amb tota la informació. Aquest és el sòl de la Vall de Vallasca, que si després li podem preguntar al Pep Ventura que ens ho expliqui millor. Ell ens va ajudar a trobar la ubicació perquè vam parlar amb ell i busquem uns sòls antics i profuns d'alta muntanya, ens va dir la Vall de Vallasca. Són sòls que estan molt amunt, no me'n recordo quina alçada estaven, que posa 2.000 metres, però per la situació topogràfica s'han mantingut, no? I són, realment tenien molta profunditat, tenen molts fenòmens de solifluxó, que és que el sòl a poc es va movent, que són les característiques dels sòls aquests de prat d'alta muntanya. I aquí en vam agafar dos. Un aquí, que són sòls molt profunds, i just aquí a la carena, el mateix tipus de sòl, però molt poc profund, just amb la roca ben arran. Aquests serien els dos perfils que vam treure. Aquest que pots anar fins a... Bueno, vam arribar a 1,30 m, però bueno. I aquest altre que és de 20 centímetres de profunditat. Bueno, i aquí ja no em volia extendre més. Crec que és millor que parlem i em sap greu del vídeo perquè justament l'he posat perquè no tingueu que escoltar-me a mi. Molt bé, perfecte. I encara ha sigut pitjor. Bueno, ja el recuperarem a la web. Cap problema. No sé si teniu alguna pregunta. Josep, volies comentar alguna cosa del perfil de Vallasca? El Josep, a part de proposar-nos el lloc, també va venir a veure'ns el dia d'extracció i llavors ja poder explicar molt sobre la geologia del material parental. Perquè, Agnès, amb la selecció dels sòls dels quals n'extreu un monòlit, entenc que maximitzeu la diversitat de sòls. La idea és anar-ne acumulant més? En voleu anar extraient més o què és el que teniu previst fer? Aquest any, els que extraiem aquest any, volem acabar la col·lecció del Pirineu. El que hem intentat fer és buscar els sòls més representatius de muntanya i després alguns específics, com per exemple el Potsol no és representatiu, perquè per trobar-lo et costa. Però són sòls que potser sí que és veritat que d'aquí 20 anys potser ja no hi són, a alta muntanya. I llavors és això, buscar els més representatius, però també aquells que ens permeten explicar alguna funció del sòl o algun procés edafològic. I llavors, a partir de l'any que ve, sí que ja anirem a tota Catalunya. Hem tingut enveja. I hem dit, nosaltres també. I has parlat abans de les mulleres, de la importància de les mulleres, però malauradament n'hi ha poques, no? Que tenen molta capacitat de retenció de carboni, però n'hi ha poques. En moltes zones d'Europa que s'havien drenat tradicionalment, ara s'estan restaurant per intentar que facin la funció que han de fer i s'està extenent aquesta pràctica, no? En diuen el rewetting, no? I que s'està fent a molts llocs de centre Europa, sobretot. No sé si en els sòls de muntanya hi hauria algun equivalent d'alguna gestió que es pogués fer o que es pogués afavorir per poder restaurar alguns sòls que s'hagin malmès tradicionalment. Estava pensant, per exemple, la importància de les pastures, no? Que, diguéssim, a nivell de biomassa, doncs, moltes vegades s'intenta recuperar pastures perquè puguin ser aprofitades pel bestiar, però no sé si a nivell de retenció de carboni d'aquests sòls, si comparem una pastura amb un matollar, no sé si això podria ser un dels avantatges, no? De tenir emmatament en zones de prat, o què en penses d'això? En quant a les mulleres, no ho sé si a nivell de Catalunya es podria fer alguna actuació, desconec. En quant als prats o matollars, tampoc
no tinc dades per saber què és millor o què no. Jo crec que depèn de la producció. També hem de ser realistes, no només pot ser pel medi ambient, també hem de menjar, no? Llavors, i l'agricultor, perquè li surti a compte, també ha de tenir un benefici. Llavors, s'ha de compensar una cosa amb l'altra. No te sabria dir què és millor una cosa o l'altra. Veig que el Josep Ventura ha aixecat la mà. Josep Maria, ja. I el Josep Ninot també. Sí, perdó, hi havia una altra persona abans. D'acord, el Pep Ninot. Vinga, El Pep Ninot, endavant, Pep. sí. Digues, Pep. Ai, no et sentim. No et sentim, Pep. Gràcies. Volia cedir la paraula primer al Pep Ventura, però és igual. Bé, m'agrada força la xerrada, perquè jo no sóc edafòleg en absolut, però observo els sols tant com puc i constato que és de les coses més ignorades pel públic en general, inclús pels naturalistes. Vull dir que jo en general sempre dic que el públic en general coneix poc la fauna, menys la flora, i tot el que és GEA ja no en parlem, i els sols encara menys. Però doncs està bé aquesta obra de divulgació, m'agrada molt el mostrar-hi aquest de monòlits de Tremp. Jo passo per Tremp sovint, per tant un dia pararé a mirar-ho. I m'agrada força la xerrada per moltes coincidències, perquè, com dic, jo soc botànic i estudio coses per l'interès botànic, però com que has d'explicar per què hi ha aquesta planta aquí, doncs acabes mirant els sols. I com el Marc, que ve que està escoltant molt atentament, sap, i l'Oriol també sap, fa temps que treballem amb mulleres del Pirineu, d'alta muntanya, i en part per una preocupació dels gestors del territori, o sigui, el Marc i altres, de que el maneig de bestiar dels últims anys el que ha fet és que s'ha intensificat l'ús de les zones més humides, per tant, les mulleres. Hem passat de moltes ovelles escampades per la muntanya a bastantes vaques o eugues concentrades i no guiades, per tant, es concentren a les mulleres amb freqüència. I per aquesta preocupació, fa uns anys vam començar unes experiències de tancar una petita part de les mulleres, intentant convèncer els ramaders de que, total, la utilització ramadera de les mulleres és feble, perquè no hi van molt a menjar, hi van a veure, bàsicament, però de passada ho trepitgen i compacten molt el sòl i fan molt bé. Llavors, com que volem saber una mica més enllà el que hi ha per sota de les plantes, jo he dirigit un treball de final de màster que s'acaba de llegir ara aquesta tarda, justament, que tracta de les mulleres de Rubió, Pallerols i Estanyeres. Són 3 llocs on tenim bastanta analítica feta, però per tal d'anar directes al problema, al carboni, a l'acumulació del carboni, no hem fet bons testimonis de sol, ni molt menys, sinó simplement una extracció amb una sonda d'aquestes primetes i tenim un mapa de gruix de torba i de quantitat de carboni d'aquests 3 llocs, que s'acaba de presentar ara fa una hora, una cosa així. Per tant, el tema m'interessa força. A la pregunta que deies sobre l'ús i el carboni i tot això, jo la comparació entre prats i pastures d'alta muntanya, això el més adequat per contestar-ho és l'Oriol, que va fer un treball de molts matollars del Pirineu i va calcular justament la comparació del matollar i el prat. A dins de la mullera, a veure, els aiguamolls a nivell europeu, en general hi ha més extensió del que se'n diu a Europa peatland, o sigui, territori que té realment torba, que no pas de mire, de mires, de mulleres, de vegetació de mulleres. Per què? Perquè moltes mulleres, com dèieu abans, s'han drenat, s'han passat a cultiu, etc. Al Pirineu, a l'alta muntanya, és el contrari. O sigui, les mulleres són unitats en el paisatge petites i disperses que no han tingut un ús intensiu, no s'han drenat en general, només que es pasturen molt intensivament. I, per tant, l'erosió natural el que fa és que de l'extensió que tu veus de mullera, de vegetació de mullera, només una part, per exemple, la meitat o poc més, té realment un bon gruix de torba. Un bon gruix vol dir que passi de 30 centímetres o que passi de 50 centímetres. Per tant, l'ús és protegir-les. L'ús és protegir-les d'un excés de freqüentació. No vol dir que no hi pugui passar el bestiar, però protegir-les d'un excés de freqüentació el que fa és trencar el tapís vegetal i incentivar l'erosió. De les 3 que he mencionat, a Pallerols, per exemple, que és un espai una mica més fluvial, el que es nota és que, amb freqüència, al llarg de la història hi ha hagut fenòmens d'erosió, perquè tu fas una cata d'aquestes primes i tens torba, després més avall tens llims i argiles, tornes a tenir torba, vull dir, de tant en tant, hi ha hagut fenòmens erosius importants. Però dir això, déu-n'hi-do el carboni que acumula, vull dir, de mitjanes aquestes mulleres acumulen, si no recordo malament, entre 15 i 20
quilos de carboni per metre quadrat. És una dada, diguem-ne, no? I cada una d'aquestes unitats, que fa aproximadament una hectàrea, doncs poden estar acumulant, no sé, unes quantes tones de carboni. Això ho hauria de treure. Per tant, a nivell de conservació general de funcions ecosistèmiques, les molleres són una esquitxeta al Pirineu. Hi ha moltes, però són molt petites. Però encara que només sigui a nivell anecdòtic o a nivell divulgatiu, ja seria interessant conservar-les per les plantes, però també per aquesta torba que guarden. I la solució és que la pastura no sigui molt intensiva. Vull dir que pot passar el bestiar, evidentment, que el que farà serà accelerar una mica el cicle dels nutrients, això sí, però com a mínim que no es produeixi erosió lateral o excés de trepig, etc. Volia dir això. Moltes gràcies. Estarem en contacte perquè m'interessa això dels sols dels Pirineus. Perfecte. Gràcies. Gràcies. Perfecte, Pep. Josep, endavant. Sí, només un comentari arran d'aquestes imatges del monòleg de Baiasca, i és breu, només, i va lligat també amb una imatge que ha ensenyat l'Agnès d'aquelles roderes al començament, i és que realment aquestes zones, els altiplans aquests que són paleosuperfícies antigues, que estan a 2.000 o 2.400 metres, estan a diferents estatges, però, clar, tenen un problema d'erosió important si s'hi remena molt, perquè realment, a l'exemple de la foto, hi ha coses pitjors, no? Vull dir que, clar, en el moment en què hi ha un excés rodat a aquestes zones, sobretot a la primavera, quan fon la neu, el sol està sobresaturat d'aigua, quan ha començat a degelar-se, o a la tardor, o en èpoques que hi hagi forces pluges, la rodera d'un cotxe, d'un tot terreny, passa allò de la foto i es converteix en un xargall artificial que has provocat només per passar-hi una o dues vegades. Tampoc no cal trepitjar-ho excessivament, diguem-ne. El mal el pots fer aviat. I realment, aquest amb el de Baiasca és un sòl profund, però ja ho has dit tu, que a mesura que t'anaves cap al turonet aquell que fa de divisòria, es va primant. Però hi ha zones on realment el sòl també, tot i ser pla, la zona, els altiplans aquests, a vegades tens la roca a 20 o 50 centímetres. El que és la part de sòl és relativament petita i va dins un paquet de materials de solifluxió, és a dir, és un material periglacial antic que li ha costat molts anys formar-se i està format bàsicament per llims i, el que diríem, lutites, argiles i llims, amb algun clast allà petitó, però que realment en la pròpia natura d'aquest sòl i no és tant el sòl i la formació superficial fins a arribar a la roca mare, és molt susceptible que si són 20 centímetres o 50, allà la rodera arribi fins a la roca. I l'efecte és una mica irreversible en aquest sentit. És difícil, un cop has fet el xaragall, rodat, diguem-li, recuperar-ho. Jo pensava una mica perquè realment al parc hi ha zones d'altiplans aquests bestials en el sentit d'extensió i de bona conservació actual, tot i que hi ha algunes actuacions, però, per exemple, tota l'àrea de Campir, més Serra Plana, tota aquesta àrea és enorme, és molt gran, o també la zona de plans dels Plaus de Voldís i Montarenyo. És a dir, que d'alguna manera la idea, el missatge seria que qualsevol cosa que s'hi faci en aquestes zones d'accés, mirar de o no fer-ho, o si s'ha de fer perquè hi ha actuacions pastorals. Jo no m'hi posaré en si sí o si no, però en tot cas, que d'alguna manera mirar de com controlar que no se surti del traçat de la pista que s'hagi fet, o perquè en el moment en què el tot terreny, com que és una zona plana, i a més a vegades no hi ha ni matollars, és pastura, doncs clar, un cop allà campes per on vols. No sé com, perquè allò és posar una mica allò portes al camp, no? Però realment tenen aquest problema que un cop ho obres, l'erosió pot ser important i ràpida, a més. I es veu per tot el Pirineu. No sé, ara recordo un lloc a la Serra d'Albert, també, que dalt de tot, sobre Gósol, i sempre hi ha aquest problema perquè la formació superficial i el sòl són molt fins i molt susceptibles a l'erosió. És això, només era el comentari aquest. Gràcies. Sí, certament, Josep, tens raó. Vull dir, quan s'obren pistes forestals, si estàs en un medi de bosc, és més fàcil delimitar que la gent no s'escapi de la pista, no? Però quan són pistes que arriben a zones culminals de pastura molt àmplies i planeres, allí la clau és ficar blocs de roca per intentar impedir que el vehicle se'n vagi en pastura amunt, perquè
I aquí, sobretot, clar, el difícil és les motos, perquè les motos esquiven les roques i van a fer... I ens trobem molts problemes de motos que pugen per aquestes pastures amunt i no són conscients del mal que arriben a fer. Vull dir, però bueno, ja està prohibit la circulació a través, evidentment, però clar, és difícil de controlar i enganxar. Ja s'han enganxat infraganti alguns, però és complicat. Bueno, això és educació ambiental i pedagogia, sobretot, en aquest col·lectiu. Ok. De fet, allà a Campirme, on comentes, hi ha bastants casos d'aquests. Al final de la pista que arriba a Campirme hi ha un munt de roderes i com que al cap d'un temps són massa fondes, van just al costat, no? I van fent rutes en paral·lel. I llavors va degradant. No sé si hi ha alguna altra qüestió. Veig que la Mireia ha penjat al YouTube, al xat ha penjat suposo que és l'enllaç del vídeo que ha ensenyat abans l'Agnès, que així el podem recuperar. Abans m'ha vingut al cap, Agnès, quan comentaves el tema de la contaminació al sol. Sí que és veritat que el parc no és una cosa que ressoni gaire, no? Perquè no tenim la sensació, però alguna vegada havia rumiat si s'ha fet algun seguiment o s'ha fet alguna mica de monitoreig de què passa amb totes les tones i tones de sal que es llencen cada any a les carreteres per evitar les glaçades. No sé si, clar, deu ser un efecte local, però vulguis que no són cada any tones i tones i tones de sal que es van llançant i que van passant als sòls agrícoles del voltant o als boscos del voltant i després doncs al riu. No sé si això es pot... se n'ha fet algun seguiment o us ha arribat alguna preocupació al respecte? Sí, a la Torbera aquesta van fer estudis perquè hi havia, ara no recordo quins òxids s'havien creat de sulfats, i una de les causes es pensaven que era la sal de les carreteres. Però no, van arribar a la conclusió que no era la sal, era... Ara no me'n recordo. Era el material parental d'aquestes vingudes que havien vingut. El material era més àcid i havia canviat l'acidesa del sòl i havia alliberat els components sulfatats aquests. Però sí que la primera pensada era sal. De moment no sembla que a nosaltres ens afecti. Sí que, per exemple, cada any, el Dia Mundial del Sol, cada any intenten centrar sobre algun tema, i l'any passat, si no m'equivoco, era sobre els sòls afectats per la salinització. Però just a nosaltres no ens afecta. A la península, diguéssim, aquest problema no el tenim. Eren a països més nòrdics. Veig que hi ha una altra pregunta, Joan? Sí, perdona. Jo tinc un parell de preguntes, si me les podéssiu contestar. Per una banda, voldria saber com podem restaurar els sòls de les zones ermes i degradades d'alta muntanya, quina és la millor manera. I l'altra és una mica més complicada, aviam si m'ajudeu, que, clar, és fàcil comptabilitzar els recursos del sòl en unitats físiques, no? Per superfície o volum, però com podem fer-ho per traspassar-ho a unitats monetàries, no? O sigui, a través de, per exemple, a través de l'estimació dels serveis ecosistèmics que ens aporten o podem atribuir-li un valor monetari en si, no?, al sòl. En la primera pregunta, en zones... A veure, el millor que es pot fer pel sòl és augmentar la matèria orgànica. Llavors, si entenc que és una zona erma, dius que no es cultiva, entenc, ni res, afegir matèria orgànica o afegir pastura directament. Això és una de les accions principals. Si no s'hi fa res, teòricament el sòl a poc es anirà restaurant o plantar... Clar, és que no sé quin tipus de zona estem parlant, si estem parlant d'una zona natural o intentar revegetar-ho amb plantes autòctones d'allà. Com més cobert estigui el sòl, hi hagi més plantes, saps? Que retenin les arrels són les que han de retenir el sòl. Com més material vegetal viu hi hagi, millor, i com més matèria orgànica també. I és com un cicle. En quant al càlcul econòmic del sòl, si és un sòl productiu, no sé si és fàcil. Hauries de comparar amb un maneig o amb un altre el que produeix. A mi se'm fa difícil calcular a nivell monetari el valor del sòl. És extramonetari.
No sé, Oriol, si tu se t'acudeix alguna manera de... Aquest tema Potser se sí que es m'escapa. valoraria més, si fiquessin números. Per exemple, a Ucrània parlen de l'or negre i és el sòl que tenen uns sòls que es diuen xeroserms. Són sòls que tenen molts centímetres, fins i tot metres. L'horitzó A que tenim nosaltres en matèria orgànica, que tenim pocs centímetres, ells el tenen molt profund, hi ha molta matèria orgànica. Són sòls que no cal ni fertilitzar perquè tenen nutrients suficients, retenen bé l'aigua, no tenen problemes de negació d'aigua i li consideren or negre, perquè realment és el graner d'Europa, no?, que deien, i és a causa dels sols. Vull dir que, d'alguna manera, valorar-ho, proposar-li un preu em costaria. No, és que és això, perquè sí que potser es pot valorar, per exemple, l'aigua, la fusta, els recursos que ens va donant la naturalesa, però a vegades les empreses i això doncs, volen valoritzar la natura que tenen i els sols és una cosa que fins ara no hi ha gaire informació al respecte i per això volia demanar-vos a vosaltres. És complicat. Gràcies. És complicat. A més, inclús ara quan hi ha aquests projectes d'energia fotovoltaica, que a un camperol que té un camp que normalment li dona poca producció, quan et fan una oferta d'aquest tipus, és complicat negar-s'hi i estàs perdent el sol com a sistema productiu. Però és un altre... Un dia podries organitzar un sobre energies alternatives en zones rurals. Perfecte. No sé si hi ha alguna altra pregunta. Entenc que les mans aixecades que ja són encara de quan les heu sol·licitat. Una cosa, entenc que el que has dit de restaurar els sòls aportant matèria orgànica, aquí el secret està en l'agricultura regenerativa, no? Vull dir, en això d'anar intentant que el sòl retorni al cicle natural de biodiversitat, de no llaurar-lo. I em sembla que per accelerar la fixació de matèria orgànica, em sembla que a vegades el que es fa a vegades és com enterrar fusta o enterrar troncs o carbó, em sembla, no? Però això ja és anar molt enllà, no? Això és no sé, les tècniques d'agricultura regenerativa exactament no sé, no les conec. Pot ser perquè he vist alguna imatge estranya de material vegetal així enterrat. Sí, potser sí, a vegades que els horts, si vols fer aquest tipus de cultiu, et van fer una rasa i ficar com un llit de tronquets i fulles, perquè allò vagi generant... En un hort entenc que sí, però ja és una zona molt alterada, però clar, en una zona erma que m'està comentant d'alta muntanya, començar a fer forats per ficar els troncs, doncs no ho sé. Jo crec que el millor és mantenir el sòl tal com està i sí que jo intentaria forçar la plantació d'això, de flora i que pasturin. Però evitar que se sobrepasturi, clar, evidentment. És tot un equilibri, no? Sí. És que tot en sobremesura, tot va malament. Però, bueno. I això que comentaves de la xarxa de mesures del sòl que feu, de temperatura, d'humitat, aquestes dades les aneu recollint amb un sistema automàtic? Sí, es recullen cada mitja hora i es pot consultar, vull dir, qualsevol pot consultar aquestes dades. I la gràcia és que la gent ho utilitzi per fer els seus propis estudis. La UPCS que ho ha utilitzat per fer estudis i la idea és posar-ho al servei de tothom perquè precisament s'utilitzin. Nosaltres ho utilitzem pels nostres càlculs, però si algú més ho pot utilitzar, és un servei públic. Perfecte. Molt bé. Doncs no sé, Marc, si vols afegir alguna cosa més i si no, doncs aniríem acabant. En tenim una aquí al parc, ara que penso. Àreu és parc, no? Sí. Doncs allà en tenim una. I a Sort també, al Batlliu de Sort. Podeu calcular, podeu veure les dades. Molt bé, molt bé. D'acord. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, agrair a tothom que ha pogut participar. Al final hem sigut una colleta,
he pogut prendre aquesta xerrada tan interessant sobre la conservació dels sòls, que és un element clau també de conservació al Parc Natural del Pirineu. I bé, res, dir-vos que aquesta xerrada ha quedat gravada i que properament la penjarem al YouTube per qui se l'ha perdut poder-la visualitzar junt amb tota la resta de xerrades que s'han anat fent d'aquest cicle. I bé, esperar veure's a la propera xerrada, que serà, Oriol, de... Serà de meteorologia, sí, de climatologia de muntanya. Molt bé, doncs bé. Molt bé. Esperem... Ja l'anunciarem. Ja l'anunciarem, molt bé. Doncs esperem aquest dia. Moltes gràcies a tots i fins a la propera. Adéu, gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu, que vagi bé.